Avui us ensenyaré a fer un peix volador com aquest d'aquí. Per fer-lo necessitem papers de seda dels colors que vulgueu, un rotllo de paper de vàter, un punxó, unes estisores, cola, un retolador negre i una mica de fil. El primer pas per fer el nostre peix és, amb l'ajuda d'un punxó, fer uns forats als costats del rotllo de paper. Dos per aquí i dos més per aquí. Ara farem passar una mica de fil per dintre. Agafem un tros i l'enfilem de la següent manera. Primer el passem de l'interior cap a l'exterior del primer forat que triem, el que més us agradi. Un cop el tenim així, el tornem a enfilar cap a dintre pel forat que té just per sobre. D'aquesta manera ens ha de quedar així. Ara fem travessar el fil per l'interior i el portem cap al forat del front. El passem de dintre cap a fora. I ara el passem per l'últim, el que ens quede, just per sota. Així mateix. I un cop els tenim els dos junts, els lliguem al centre. I ja tindríem el nostre fil col·locat. Ara ens toca fer les escates del peix. Per fer-les necessitem les tisores, el retolador i el paper de seda. L'únic que haurem de fer és dibuixar un cercle a sobre del plec de fulls de paper de seda. I ara, sense deixar-lo anar, retallem, però no només retallem el primer full on hem fet el nostre cercle, sinó que el retallem tots junts. D'aquesta manera obtindrem molts cercles de cop. Vigileu de no deixar-los anar, que si no perdreu la forma. Perfecte. Un cop els tenim, només els hem de tallar per la meitat. I així ja tindríem les escates del peix. Això ho podeu fer amb els colors que vulgueu. Ara que ja tenim les nostres escates, amb molta cura i paciència, les enganxem al voltant del cos del nostre peix, recordant que la part per on surt el fil és la boca i que hem de començar per la part del darrere.
Un cop tenim el cos del nostre peix recobert d'escates, retallem unes tires de paper de seda que les enganxarem a la cua. D'aquesta manera, amb un puntet de cola aquí, i les col·loquem per dintre. També haureu de retallar dos rodones de paper blanc normal i, amb l'ajuda d'un retolador, dibuixar un puntet, perquè així farem els ulls del nostre peix. Un cop els tingueu fabricats, amb un puntet de cola els enganxeu a cada costat del cap. I ja tindríem el nostre peix volador. Ara, si l'agafeu de la corda i el moveu ràpidament, veureu com l'aire entra per la boca del nostre peix i en sortir fa que la seva cua es mogui molt, és semblant a una cometa. També els podeu penjar fora i decorar les vostres finestres. I quan hi hagi vent, es mouran tots sols.